El primer acte del dia d'avui, tenim l'agenda una mica apretada, és la presentació de la renovació del conveni amb Spar, vull dir, patrocinador una mica ja en aquest moment històric del club, que ens ha acompanyat aquestes últimes temporades. Les últimes temporades acompanyat de Cityleaf com un segon patrocinador i aquesta temporada com patrocinador principal de l'Uni Girona. En aquest moment d'incertesa, de dificultats socials, doncs, per nosaltres, pel club, és un fet molt important. Esperem estar a l'alçada a nivell de contraprestacions i d'alegries i de reconeixement de cara a la marca i a les empreses que la formen. I només agrair molt profundament aquest pas endavant que fa una empresa per nosaltres que ens ha acompanyat pràcticament des de l'inici del projecte. Si no recordo malament, ja portem 8 anys. I ja dic, en un moment que s'ajunta la incertesa social i, per una altra part, la il·lusió i les ganes de fer-ho bé, i un projecte que creiem que pot ser molt engrescador i que la societat també en aquest moment, els gironins i gironines també ho necessitem, no? Alguna alegria per passar aquests moments. I sense més, doncs deixo la paraula en Joan i a l'Eduard. La mascareta. Bé, bon dia a tothom i gràcies per ser aquí. Gràcies, Xavi. Doncs bé, com deia en Xavi, aquest any des d'Spar hem fet un pas endavant, hem augmentat la nostra aportació i el nostre suport. Fins ara era un suport que donàvem només al primer equip, ara també ho hem ampliat també a la base del GEC Uni. I bé, que la veritat és que nosaltres estem molt contents de seguir col·laborant amb aquest club, com fa tants anys i com deia en Xavi que estem a darrere. Només per recordar qui som els que estem a darrere d'Spar. Doncs Spar és una marca que està a 48 països del món, o sigui, i és una marca que va per concessions de zona. Qui té la concessió de la marca Spar a la província de Girona, Ciutat de Barcelona i Maresme som dues empreses, que són GM Food Ibèrica i Supermercats Balbi, i cada una d'aquestes dues empreses fem la nostra part dins d'aquesta gestió dels supermercats. Des de Supermercats Balbi gestionem els punts de venda, gestionem les botigues, i des de GM Food fan tota la part de la compra a proveïdors i de la logística. Que és un tàndem dels que estem gestionant la marca Spar aquí a Girona. Després parlarà el representant de la direcció de GM Food Ibèrica, que és Joan Torres. I bé, per part de Supermercats Balbi, el que deia, estem molt contents de renovar el nostre suport. Nosaltres sempre el que busquem són dos grans objectius. Un és la imatge de marca de Spar, no? Vull dir que continuar donant aquesta imatge de marca que també ens quadra molt bé amb els valors que té el club, no? Vull dir que Spar sempre és una marca que està molt implicada amb l'esport arreu del món. De fet, Spar Internacional patrocina cada any els campionats d'atletisme europeus, o sigui, els europeus d'atletisme, i tot això ens encaixa molt bé a nosaltres també. Per l'altra, també des de Balbi Supermercats sempre hem tingut la visió de donar suport al bàsquet a Girona, el bàsquet de primer nivell, que en aquest cas el representa el club l'Uni Girona. I bé, esperem que aquesta temporada, que serà típica, comenci bé i ànims i endavant. I ara dono la paraula a Joan Torres. Doncs bé, potser així m'ha sentit millor, no? Gràcies, Eduard, gràcies, Xavi, per aquesta introducció. Jo de GM Food només dir-vos 3 coses, simple però realment importants, no? La primera és què és GM Food, no? Potser és la gran pregunta que tots us feu. GM Food van canviar el nom, però abans era Miquel Alimentació. És una empresa de distribució. La primera facturació a Girona, facturem 1.200 milions d'euros.
És una també de les més importants a nivell nacional, en representació de tot el territori nacional, incloent Illes Canàries i Illes Balears. Saló, tenim 2.500 empleats i facturem 1.200 milions d'euros. Amb 4 grans línies de negoci i una d'elles és supermercats, en els quals les principals marques està Spar, Suma i Pròxim. Bé, dit això, perquè us poseu un context, el segon missatge és Geme Food sempre ha apostat per l'esport i en concret per l'esport femení. I tercer i últim és que ja fa més de 5 anys que estem darrere de l'esponsorització juntament amb la marca Spar a Girona. I amb això, simplement, perquè sabíeu que som i els que estem darrere també recolzant aquest projecte, que amb gran il·lusió aquest any tornem a recolzar. Gràcies. Gràcies. Bé, doncs, per retrocedir una mica el temps, potser sembla molt llunyà, però maig de 2019 guanyàvem la Lliga Femenina. Maig de 2019, sembla que hagi passat molt de temps, i en aquell estiu doncs, jo penso que confeccionàvem un molt bon equip que il·lusionava l'afició, que s'abonava massivament a Fontejau, que augmentava l'assistència als partits a Fontejau, que aconseguíem fer doncs, que cada partit a Fontejau fos una festa a la grada, a la pista alguns dies més, altres dies menys, però a la grada doncs, era una festa, i amb unes expectatives doncs, d'acabar jugant una temporada doncs, que pintava bé i que teníem moltes ganes de competir-la fins al final amb tots els títols. Però ens topem al 2020, que vull recordar que en el club i a Fontejau i a la ciutat comença amb el Glòria. Patim el Glòria gràcies a l'esforç de patrocinadors, de la gent del club, treballadors, del personal del pavelló, de patrocinadors, d'abonats i d'afició, doncs aconseguim aixecar-nos juntes, que deia el lema, i continuem endavant després d'aquest sotrac. Posteriorment doncs, el club patim la sotragada doncs, de la malaltia d'un directiu molt conegut al club i d'en Vicenç, que encara l'estem patint i que ens mina una mica a tots plegats. I arribem doncs, a la pandèmia doncs, que ha canviat una mica a nosaltres i a tothom, no? La nostra forma de vida. Se'ns han fet uns mesos molt llargs, el vam patir al final de temporada econòmicament, el vam patir emocionalment però també econòmicament, i ens aconseguim refer i en aquests mesos seguir treballant per confeccionar un nou equip. Però una de les preocupacions que hem tingut aquests mesos és què passaria amb la competició, quan ara veiem ja que les competicions sembla que jugaran. La segona preocupació és com fem que l'afició pugui entrar a Fontejau, què hem de fer. Després d'uns mesos que tots plegats amb les normatives i canvis d'opinió hem vist doncs, que costava, finalment doncs, surt una normativa que, parlant-ho amb l'Ajuntament, donava uns números de 980 espectadors a Fontejau seguint la normativa que hi havia de distàncies. La nostra preocupació des de bon principi era que necessitàvem i volíem treure per engrescar l'afició després de tants mesos aturats, sense notícies de bàsquet, doncs, intentar engrescar de cop a l'afició i els nostres abonats. Però clar, per sentit de la responsabilitat no podíem treure una proposta fins que no estés ben lligada, consensuada amb la Generalitat, aprovada un pla amb la Generalitat, i a partir d'aquí ens vam posar a treballar. La gent del club va treballar moltíssim, el president, en Xavi, els treballadors del club, per intentar fer una proposta que la Generalitat hi estigués d'acord i que augmentés aquests 980 espectadors, que recordem-ho, amb una massa social de 2.700, intentant encabir com ho fèiem, no? Finalment, hem fet una proposta, ens l'ha aprovat la Generalitat, amb els retocs que ells han considerat, i que ens pujarà l'assistència a abonats més o menys als 2.150. Més o menys perquè dependrà de com s'abona, com es fa el nou abonament l'abonat existent. No s'obriran període, després en Xavi i la Nora us explicaran més els detalls, però no s'obriran abonaments per abonats nous, per tant anem a treballar perquè el màxim d'abonats que ja existien a la Unigirona puguin entrar a Fontejau, i prioritzarem
per sobre de tot, que es quedin el mínim persones possible sense poder fer l'abonament. Aquesta serà la prioritat. Portarà una sèrie d'inconvenients, com per exemple que la gent no podrà conservar el seu seient, alguns històric, que porten molts anys conservant aquest seient, però és que nosaltres aquesta preocupació de l'abonat, la veritat és que no ens preocupa molt, ens preocupa que entrin el màxim d'abonats possibles. De la manera que hem pogut fer aquesta proposta a la Generalitat, que s'ha aprovat i que és en grups, entrar en grups de convivència perquè així entri el màxim d'abonats possibles. I aquest és el missatge sobretot que volíem fer arribar, que la gent ha d'entendre que s'haurà d'adequar a la proposta que fem perquè així es quedi el mínim de gent possible fora al carrer. Que és fumut, perquè encara nosaltres haguéssim volgut que entrés més gent sempre amb les mesures de seguretat, però la instal·lació grossa dona, i sort que tenim una instal·lació com aquesta, dona el que dona i no podrem fer entrar tothom a Fontejau. Per tant, com us explicaran Xavi i la Nora, volem fer arribar aquest missatge de que l'abonat que s'adapti, que intenti buscar solucions com nosaltres hem fet i que aviam si podem tirar endavant la temporada. Només és això, Xavi, si vols... Ho has dit tot, Pere, ja. No cal, ja acabem aquí. Bueno, com a recalcar el que ha dit en Pere Puig, per nosaltres a nivell de club era important, vull dir, en aquest moment d'incertesa donar un missatge de cara als nostres abonats en aquest temps canviant del que podríem fer o el que no podem fer dins d'un context. Per tant, el que hem fet és preveure què passaria el 19 de setembre, que comença la temporada, primer partit a casa, si estiguéssim en l'escenari actual, i per tant anem actuant en aquest moment. En aquest impàs de temps hi ha moments que sembla que anem cap a millor, altres moments que sembla que hi ha rebrots, vull dir, veritablement és molt complicat saber què passarà, no? Però creiem que ha estat un exercici de responsabilitat també de cares als nostres abonats, que hi ha gent petita, gent gran, hi ha públic de tota mena, d'alguna forma garantir que sigui un espai segur, no? I en aquest sentit hem dissenyat una campanya d'abonats, hem fet un protocol, hem fet un pla de partit consensuat amb l'Ajuntament i aprovat per la Secretaria General de l'Esport i de la Física de la Generalitat de Catalunya. A dia d'avui està aprovat, per tant, a dia d'avui, tal com sortirà la campanya d'abonats, doncs garantim que el públic que es faci abonada podrà assistir a tots els partits. D'alguna forma hem buscat informació, aviam si hi havia algun club de l'esport que fos que hagués tret campanya d'abonats en aquest sentit, vull dir, amb algun tipus de mesures que s'ha atès als requeriments de la Generalitat, del Departament de Salut, i la veritat és que no hem trobat cap. Vull dir, poder pagarem una mica la novetada de ser els primers i de trencar el gel, però hem cregut que per part nostra era important d'obrir la campanya, que l'abonat a l'hora que pugui pagar ja escolleixi un seient, que aquest serà per tota la temporada esportiva 2020-2021. Dins d'aquest protocol hi ha una sèrie de criteris que ja s'utilitzen, per exemple, a l'organització dels casals d'estiu, que és els controls d'accessos, evitar aglomeracions, diferents punts d'accessos al pavelló, evitant la mesura del possible la circulació dins del pavelló per precisament evitar aquestes aglomeracions. I aquí en el pavelló de Fontejau veritablement ho tenim molt bé, perquè hi ha sortides d'emergència, de tal forma que creiem que el canal de flux de públic ho tenim relativament ben condicionat. Les mesures de distanciament apliquen aquest metre i mig de separació entre espectadors. Vull dir, nosaltres el que hem volgut jugar és amb els grups de convivència, no? Vull dir, la Generalitat ens demanava que fossin grups estables de convivència i per això obrim una campanya on donem prioritat a aquests grups de convivència, no? Que ja d'alguna forma els contemplàvem, som un club molt familiar i contemplàvem els grups familiars, temporades anteriors, els grups de 4, per tant hem volgut potenciar
aquests grups perquè és la forma d'optimitzar més l'espai del pavelló. Sense comptar grada jove, dels 4.200 seients que hi ha al pavelló, sense comptar la part de llotges, ens queda un aforament aproximat de 2.150. És un primer esbós perquè lògicament dependrà de la resposta de la gent, dependrà de quants packs de 4 es facin i lògicament a mesura que passi el temps anirem adaptant als diferents blocs doncs, el que ens demani la gent. No? Per últim, dir que aquest pla de ticketing el que hem prioritzat és encabir el màxim de nombre d'abonats. L'any passat vam tenir al voltant de 2.600 abonats, incloent patrocinadors, incloent famílies de la base, i aquest nombre, clar, en 2.150, 2.200 que podem estar, doncs lògicament haurem de reduir també la política que fèiem servir de cara a les promocions que fèiem i de cara a la massa social interna. Dir també que renunciem als ingressos de ticketing, vull dir, no està previst, o sigui, la gent que es faci abonada seran en principi els únics que vindran en un principi a veure els partits de l'Uni Girona, vull dir, no es podran comprar entrades com es feia abans, molta gent que podia venir de fora i comprar entrades pel dia de València, el dia del Salamanca, que arribaven a tenir més de 5.000 persones. Aquest any, doncs per una qüestió de seguretat, en aquest moment el màxim que contemplem són aquestes 2.100 localitats. En moments puntuals, segurament amb l'Ajuntament podrem obrir la grada jove i augmentar aquestes 300-350 localitats, vull dir, el 50% dels 700 i pico d'aforament, i podem tenir aquí una petita bala a la recàmera, però en principi renunciem al ticketing per precisament donar confiança a la gent i complir els protocols de que siguin grups de públic d'alguna forma que sempre siguin els mateixos i reduir al mínim el perill de contagi. Una novetat: els carnets aquest any per primera vegada seran personals intransferibles, precisament en aquesta línia. Vull dir, altres anys amb un carnet li podia cedir a altres persones. Aquest any, per garantir la traçabilitat en cas que hi hagi algun problema de salut, doncs és part d'aquest protocol de mesures. El carnet, vull dir, per accedir al pavelló s'hauran de venir amb la gent amb el seu carnet, amb el DNI, i garantir que és la persona que s'ha fet titular d'aquest abonament. I són les línies mestres una mica del pla de protocol. L'hem fet també una mica en funció també del nostre programa de ticketing, de l'empresa que treballem, en Cubin. Doncs lògicament en tan poc temps tenim una mica, a vegades no tenim totes les possibilitats que ens agradaria, no? I per això hem hagut de dissenyar d'aquesta forma, ara que la Nora ho explicarà, perquè ens hagués agradat gestionar d'altra forma, però vull dir, les possibilitats del ticketing, del programa de ticketing són les que són i ens hem hagut d'adaptar, no? Per tant, molts requeriments a molts nivells, a nivell tècnic, a nivell de salut pública, i esperem per part de l'aficionat que ho rebi, que ho percebi de la forma que ho hem dissenyat, vull dir, intentant que el màxim de nombre d'abonats puguin gaudir d'una temporada que per nosaltres és molt il·lusionant, i des d'aquí lamentem les molèsties que pot causar que un abonat que seguia a la fila 4 aquest any segurament no podrà assegurar. Hola. Bones a tots. Aquest any a la campanya d'abonats hem creat unes tarifes diferents del que s'havia fet fins ara, amb l'objectiu de fer-hi quebre els màxims abonats possibles i també de fer-ho de forma segura. És per això que s'han creat uns packs de convivència de 4, 3 i 2, no tots s'activaran a la vegada, però sí que el que tenen d'unió és el preu. Seran 80 euros per adults i majors de 65 anys i 30 euros per infantils. Els infantils es consideren nascuts a partir del 2008.
també posteriorment activarem una tarifa que és la general, que és la individual, que és la que no recomanem per un tema d'aforament, i la de majors de 65 anys, que conservem el preu, que és de 80 euros, per tant tenen un descompte. Crec que no ho he dit, però la general és de 95 euros. A partir d'aquí hi ha uns timings i avui, que és 23 de juliol, obrim la campanya abonats i ho fem en pack 4. El pack 4... Només en pack 4. Només pack 4, sí. El pack 4... El pack 4 i el pack 2 tindrà més o menys la mateixa localitat, l'única diferència és que a pack 4 tenim nosaltres com a organitzadors o així, doncs tenim més capacitat de posar-hi més gent si la gent s'agrupa en pack 4. A partir del 7 d'agost activarem les altres tarifes que hem esmentat al primer moment i com he comentat, aquestes dues parts dels timings només seran renovacions. Les noves altes, en cas que hi hagués espai, es farien a partir de l'1 de setembre, però serà una mica en funció de com veiem l'aforament, com avança els abonaments. També és veritat que és important comentar que les localitats de la temporada vinent, de la 21-22, aniran en funció de dos criteris, o sigui, s'agafarà la localitat de la 19-20, que és la temporada passada, sempre i quan l'abonat s'hagi abonat a aquesta nova temporada, la 2021. Per donar seguretat a l'abonat s'han establert uns terminis de devolució, dels quals, en cas que no celebrés cap partit, es retornaria el 100% de l'import, i a partir d'aquí s'han generat 4 fases de 2 mesos. Del 20 de setembre al 19 de setembre es tornaria el 75% de l'import de l'abonament. Del 20 de novembre al 19 de gener es retornaria el 50% de l'abonament, de l'import de l'abonament. Del 20 de gener al 7 de març es faria una devolució del 25% de l'import de l'abonament. A partir del 8 de març, comptant que ja estem a la fase final de la Lliga, doncs no es faria cap devolució. Vull dir, això és una mica els aspectes més específics. Sí, teniu algun dubte o...? Sí, abans que no hi havia noves altres ja es classifica així. És a dir, entenc que hi haurà noves altres en cas que hi hagi espai. Sí, espai. Sí. Sí, us faig moltes preguntes. Has dit un aforament de 2.150, per exemple, si tothom agafa el pack de 4, vol dir que l'aforament màxim és 2.150, o millor que no s'agafi el pack de 4 va baixant? No pot ser només tal com ho hem dissenyat, no pot ser perquè hi hagi les distàncies i aprovat per la Generalitat, no pot ser només packs de 4. Sortiran packs de 4, packs de 2, packs de 3, perquè has d'anar cobrint els espais, inclús sense nosaltres voler-ho sortirà també individuals, perquè hi ha llocs que no podem fer el pack. Tu pensa que cada seient, si és individual, hi ha d'haver un seient i dos lliures. Si ho veieu aquí? Sí, més o menys. Per tant, fas packs de 4, els que hi quepen, però després pots fer espais de 2. Per tant, això és en un bloc central molt regular. Però clar, els que són irregulars... Si tothom agafa el pack de 4, quanta gent hi cap? Si anem a les nostres previsions, que el màxim packs de 4, 2.150. A partir d'aquí... I si només venessin uns packs individuals, com serien? 950, 980. Sí. En el període ja has dit quan s'obre el pack per fer-ho? S'obre el dia 7 d'agost. O sigui, d'avui fins al 7 s'obre només el pack 4 i a partir del dia 7 d'agost s'activen totes les altres tarifes. Però s'activarà amb nosaltres fet ja el repartiment de packs de 4, packs de 3, packs de 2. O sigui, packs de 1 potser seran males localitats generalment i hauran d'adequar-se al que hi ha, que són on no hem tingut cap més remei de posar aquests uns, no hi ha més remei. La reserva només s'obre en casos excepcionals, no per sistema. Per ara no està previst. Clar, parlaven de com fer-ho perquè en un seient, vull dir, els seients buits quedaran bloquejats i la gent no podrà ser abonada, però sí que com confeccionar-ho perquè en un seient on està previst que hi hagi 4 persones no pugui entrar una persona i bloquejar la resta, m'explico? Aleshores, per això s'obriran
temporalment uns blocs determinats i la gent que vulgui fer sabonat doncs, haurà d'anar als diferents blocs que estaran habilitats. I pregunta, i una família així? Una família així haurà d'agafar un bloc, o sigui, un grup de 3 i els 2 immediatament a sota. Vull dir, no estaran, el màxim que hem previst és un grup de 4, per qüestió de seguretat, entenc que pugui haver grups de 6, de 7, però en aquest cas si fos un grup de 7 serien 4 i els 2 al costat. El de 7 no contemplem, vull dir, però de 6 per exemple serien 4, ja s'entén, no? Aquests 4 i per exemple aquests 2 a baix. Una altra pregunta, en un altre cas que el candidat evolucioni molt positivament, això és 4 tota la temporada o si haguéssim posat els grups també més gent vosaltres? Hi ha molts interrogants, Vull dir, tots els hem d'això i no els tenim resolts tots. Aquesta és una de les preguntes que ens farem i que valorarem quan toqui, no? El que sí que hem intentat fer és fer una proposta que doni el màxim de seguretat, inclús amb el pla de retorn, si no juga, si queda parada la competició, que és el que ha explicat la Nora, d'intentar donar el màxim de seguretat a la gent. Mira, retornarem un 100%, un 75%, un 50%, segons com evolucioni la temporada, no? Això és el que hem fet. No sé si la Generalitat us ho ha dit o no ho sabeu, o l'Ajuntament, que aquest acord vostre també va a l'altre club que ho plantegeu, i per tots els clubs de Catalunya, perquè si per exemple a Lleida o un altre lloc s'arriba un acord diferent, entra més gent, no sé vosaltres en aquest cas. No sé, nosaltres hem fet el nostre i ells ens han dit que era el primer que rebien i que l'han valorat d'això. Si algú se'n pot aprofitar o poden fer servir els altres clubs, nosaltres contentíssims. En tot cas, sempre l'escenari més positiu és que es puguin ampliar la capacitat i per tant seria doncs, anar emplenant, no? Donar prioritat als abonats, per ser algú més que vulgui fer-ho, i seria anar emplenant espais. No? L'escenari pitjor per nosaltres seria que encara fossin més restrictives doncs, les distàncies de seguretat i tot això, però contemplem que aquest és l'escenari mínim i menys que això possiblement no jugar en públic, creiem. No? Però és difícilment saber què pot passar. Que es pot trobar que us diguin aquest acord que teniu, la meitat. Després, això és complicat, després heu de triar i no. O sigui, creiem que la meitat no. O sigui, d'aquí l'escenari mínim és jugar sense públic. O sigui, aquí es passaria probablement. Sí, s'ha de l'escenari, vull dir, perquè garanteix la distància. Desconeixem què pot passar en pavellons més grans o pavellons més petits, però vull dir, nosaltres hem fet el nostre pla per poder sortir a vendre al públic i saber què estem venent i què fem. No? En el cas que no es pugui jugar, doncs, plantegem una política de devolució, que també vull dir, amb els imports que estem parlant de preus molt populars, doncs creiem que la gent estarà contenta de poder gaudir d'aquest nivell de bàsquet amb aquestes condicions. No, i després respecte a això que heu comentat de tornar els tíquets, que al final la temporada juga sense públic, econòmicament això el club podrà resistir o hi ha alguna assegurança? No hi ha assegurances per aquest tipus. Ho hem valorat i no. Econòmicament el risc ja... Ens n'haurem de sortir, sí. Si has de tornar tots els... Estem aprenent igual que la resta de la societat, d'empreses i de professionals i d'autònoms i de tothom, doncs estem reinventant-nos contínuament i aprenent i marcant el nostre camí i posar-hi tota la il·lusió del món i continuar endavant, no aturar-nos i també som un club que aprenem decisions, però que internament en aquest moment de tanta incertesa és complicat. No? El que sí que agraïm els partners que tenim, des de fa molt de temps al club que fan que aquest projecte sigui viable malgrat les dificultats i tots els problemes que ens anem trobant al camí. No? Malgrat això, tenim el projecte poder més engrescador dels últims anys i amb totes les garanties que esperem que sigui una gran temporada. El que has comentat de l'evolució, si no juga o també si juga a porta tancada? Sí, juga a porta tancada igual. El públic no pot venir. I en aquest sentit, si el 19 de setembre no es pot jugar a la porta tancada, són partidaris de la porta tancada o esperar una mica per l'inici de temporada? Això ens haurem de posar d'acord amb els clubs, amb la federació, vull dir, s'ha vist en aquest final de temporada, la temporada anterior que va acabar, que la lliga de futbol que va acabar d'una forma, la de bàsquet d'una altra, i interessos televisius
anirem veient, però aquí és la qüestió de tot els clubs de Lliga Femenina posar-se d'acord amb els directius de la FEP, la Federació Espanyola, que és la que organitza la competició en el cas nostre. A Girona vol jugar els diumenges a la tarda, i també, no sé si ja ho hem parlat amb vosaltres, Hem tingut els primers... de dividir jugar cada cap de setmana amb un equip, i no sé si fins i tot compartir abonats o si és impossible en la situació actual. Bé, aviam, deixa jo, Sí, contesta. Aviam, sí, hem demanat diumenge a la tarda, ho trobo lògic, el dia de bàsquet tradicional és el diumenge a la tarda, o sigui, ho trobem molt lògic i estem parlant amb l'Ajuntament com ho farem en el cas de coincidència. Són coses que l'Ajuntament ja ens ha convocat a les dues entitats i ho estem parlant. Respecte al tema abonaments, aviam, hi ha una cosa, jo personalment estic molt content que hi hagi un projecte seriós de bàsquet masculí a la ciutat. Com a persona de bàsquet, tothom hauria d'estar content que hi hagi un projecte seriós. A més de la relació que tenim amb el bàsquet Girona, jo penso que és educada, que és cordial. Hem fet reunions, nosaltres, i ho podem dir perquè és així, els hi vam trametre que seria bo fer un carnet conjunt de bàsquet, que seria bo arribar a acords de com gestionar la publicitat del pavelló, però tot aquest bon rotllo, tot aquest respecte a aquesta educació, no estem aconseguint concretar aquests temes. Per tant, no tenim acords que jo penso que hagués sigut bo. Potser no en aquests moments actuals hagués sigut la gran solució fer un carnet únic, perquè encara haguéssim aportat més, però les nostres propostes que els hi hem dit de parlar-ho no s'han acabat concretant, no s'han ni arribat a plantejar. Per tant, aquesta és la veritat, no hi ha carnet únic ni es preveu que n'hi hagi en un futur per ara. Ells en la campanya de moments van anunciar un descompte en els socis dels abonats del l'únic, com els diuen de futbol, no sé si serà retractiu o això ho podeu... Nosaltres no podem perquè en el sentit que tenim 2.700 abonats o 2.600 i escaig abonats i cabrem 2.100. Per tant, no podem deixar abonats nostres fora o com a mínim que tinguin voluntat de seguir vinguent per encabir altres abonats d'altres entitats. Sí, ens ho vam trobar un dia a la premsa que es feien descomptes als abonats d'Únic, tampoc tenim informació d'això. En el sentit que heu sigut els primers, no creieu que els tireu a la piscina, els tireu pedres, els tireu com una pedra al cap perquè sigui ni cap més club a fer, ni de futbol, ni de bàsquet, vosaltres els limiteu, si hagués una altra de creieu que us esteu avançant molt? Sí, aviam, avançant no, perquè el que és veritat és que no han sortit campanyes d'abonament que hem estat buscant, però sí són i no els hem sabut trobar, d'altres esports, però hem buscat. No hem trobat, per adequar-nos nosaltres a el que feien els altres, si ho tenien aprovat, no? No hem trobat, per tant, nosaltres, per sentit de responsabilitat, com dèiem, hem intentat fer un pla que sigui viable, si ho permet el moment de... També perquè les autoritats, nosaltres ens hem de remetre a la Secretaria General de l'Esport. Poder la ACB, ho desconec, depèn del Consejo Superior de Deportes. Però competicions que depenguessin com d'això de la Generalitat no n'hem trobat. El que sí que hem trobat és entitats que ja estan adjudicant seients lliure, com altres anys. Clar, nosaltres, tot i que teníem necessitat, perquè la gent ens ho preguntava, de tirar endavant la campanya abonats, no la podíem treure fins que no tinguéssim un pla viable. Jo respecto molt les entitats que han decidit sortir amb el seient obert com tothom, però nosaltres creiem que no ho podíem fer, que havíem de retrasar fins que no tinguéssim aquest pla aprovat. Perquè és que vendre seient lliure per nosaltres enteníem que era una temeritat, que no es podia. Vaja, no es pot, a dia d'avui no es pot. També nosaltres comencem el primer partit de casa, ha sortit el calendari, des que està sortint, juguem el primer partit el 19 a part d'això, de setembre, que no ens deixava marge. Que altres lligues comencen més. Començaven a l'octubre, tenen un cert marge per adequar, però nosaltres no teníem marge per adequar en el cas que es hagués de variar el pla. Per tant, havíem de sortir amb un pla aprovat. No, us podeu trobar, el màxim que es podeu trobar és que el Girona de futbol, que juga a primera divisió, començarà més tard i que les mesures no siguin tan estrictes com les vostres. La separació i així, suposo que les mesures en aquest cas haureu de renegociar. No sé si en aquest cas s'haurà de renegociar si les altres mesures d'altres clubs no són tan estrictes. Les mesures són les que són i
són en aquest moment, repeteixo, desconeixem si aniran a millor o a pitjor, però en aquest moment són les que són, que és la del metre i mig. Després podem tenir discussions si fa 1,20 m o 1 metre o 1,5 m. El que és evident és que en aquest moment hem d'estar tots mentalitzats i hem de ser responsables, i nosaltres com club esportiu i entitat social hem de fer cas de les organitzacions que estan vetllant, no? Que no volem tots, són rebrots, i d'alguna forma creiem que és la forma de responsable, no? Garantir a la gent que vindrà, al públic, que gaudirà d'un espectacle, però limitat en quant al fonament. És la forma que hem trobat nosaltres, perquè hi ha altres clubs que trobam, per exemple, van donar-li voltes a un sistema rotatiu, no? Jo tinc 5.000 abonats a Fontejau i els dies partits impars venen la meitat, i nosaltres vam donar voltes, no? Per la nostra massa social creiem que aquesta, no sé si serà la millor, però és de moment, a dia d'avui, la millor que hem trobat. Vam valorar inclús pujar preus, fer la criba a partir de pujar preus, reduir la massa social a això, i vam considerar que no, que venim d'un any complicat i que volem continuar sent un club popular, amb preus molt assequibles per tothom, donant facilitats. És més, els preus de packs baixen segons el que hi havia l'any passat, per fomentar que vingui el màxim de gent possible, que és la nostra intenció. Sabent que no recaudarem el mateix, el club no tindrà d'ingressos el mateix que teníem l'any passat amb ticketing i amb abonaments. Ja sé que ja podem estar animant el mateix, però insistim en el que és, doncs jo vaig a treure, i és la mateixa ciutat, una campanya d'abonaments amb ja no mil seients. Abans s'equivoquen o... El Girona Futbol. El Girona Futbol, nosaltres no els hi hem preguntat, però depenen del Consell Superior de Deportes. Nosaltres depenem de la normativa aplicada per la Secretaria General de l'Esport, que és diferent. Desconeixem l'escenari, queden 2 mesos, una mica menys de 2 mesos per l'inici dels partits, la qüestió pot anar millor o pitjor. Nosaltres, com a mínim, creiem que hem posat una xarxa que garanteix els abonats, més o menys coincideix amb la massa social que podem tenir, i som conscients dels problemes que ocasionarà, però d'altra part intentem donar garanties en aquest moment incert. Queda menys de 2 mesos, perquè recordo que hi ha la Lliga Catalana, que encara no sap què passarà, però que en teoria hauria de jugar-se a Fontejau, i possibles amistosos que pugui haver-hi a Fontejau, que encara no ho tenim clar. Us exigeixen més mesures com prendre un control de la temperatura, l'entrada o màscares, la neteja de mans, això ho està parlant? Sí. La gent haurà de tenir màscares als abonats? En aquest moment les mesures són... No tinc clar la presa de la temperatura, no tinc clar, però sí que en punt de gel hidroalcohòlic tothom amb mascareta, fluxes de gent limitant el que he dit abans, aglomeracions, tenir les dades de tot el personal, encara que siguin packs familiars i 2 pares amb 2 nens, i les dades de tothom, les dades de contacte, per garantir la traçabilitat i poder fer els avisos en cas oportú. I les 2 últimes informacions. Europa, no sabeu què jugareu, encara Eurolliga i Eurocopa, i si això, els abonats també seran per la competició europea o això és un canvi total de... No, abonats són per tots els partits de Fontejau. Bueno, i Eurolliga estem esperant. Jo m'imagino no us van dir si no serà Eurolliga serà Eurocopa, no? Sí. Però sembla que serà per el club que ha renunciat a l'Eurolliga, la Montpellier... Nosaltres hem fet la inscripció a Eurolliga. Estem pendents de que FIBA ens digui si entrem, si hem de jugar prèvia o directament anem a la fase regular d'Eurolliga. L'altre requereix econòmicament renunciar al ticketing i una sèrie d'abonaments, si heu calculat això, quina pèrdua respecte a aquest any o respecte a fa 2 anys, aquest any també ha sigut una mica extraordinari. No ho hem calculat perquè variarà moltíssim si encabim 2.150 persones o 980. Per tant... Que també donat el moment actual, també poder hi ha molta gent que decideix no fer-se abonat aquest any, no? Perquè hi ha gent que té por, hi ha gent que no té tanta por, vull dir, això és un tema molt particular, no? Vull dir que aquest objectiu de 2.150 abonats no deixa de ser un objectiu també important per a nosaltres. El que sí que ha fet el club és un pressupost bastant força realista, amb incògnites, però el pressupost ha baixat. Baixarà al voltant d'un 25%, que això ja ho havíem dit.